al senyor diputat Santi Rodríguez. Gràcies, senyora presidenta, honorable conseller, senyores i senyors diputats. També enllaçant amb la part final del meu company, dir-li que ens ha cridat l'atenció a veure que la primera de les transparències que ens ha presentat ens deia que aquest departament i les polítiques d'aquest departament són prioritaris pel govern de la Generalitat, i a la vista està de les reduccions que hi ha en aquest departament i en les polítiques que afecten aquest departament, que evidentíssimament segurament hi té justificació, però no és de les polítiques prioritàries d'aquest govern. Només cal fer una petita repassada en els programes i l'evolució dels programes que afecten en el seu departament i veiem que precisament són habitatge, cicle de l'aigua, són les actuacions ambientals aquelles que pateixen una retallada més important del conjunt del pressupost. Podríem continuar amb transports que també afecten en el seu departament. Anant a matèries concretes, volia comentar alguna cosa sobre l'Agència Catalana de l'Aigua, perquè em sembla que és un dels elements importants que en aquest moment tenim sobre la taula. I aquesta agència, igual que l'Aigües Ter Llobregat, pateix una greu situació estructural de forma important i que a més es ve acumulant al llarg dels anys. No és una novetat i no és una sorpresa que ens trobem en l'actual situació de l'Agència Catalana de l'Aigua. Ja la Sindicatura de Comptes anunciava aquesta situació en el seu informe, si no recordo malament, en l'any 2006, sense que fins a aquest moment s'hagi adoptat cap mena de mesura. De totes maneres, nosaltres sí que li volem dir que es dona una paradoxa important i que creiem que hem d'actuar i caldrà que el govern actuï per intentar evitar que aquesta paradoxa es materialitzi. És a dir, en la mesura en què els ciutadans són conscients de la problemàtica de l'aigua i concretament en el període de sequera se'ls demana als ciutadans un esforç important en la reducció del consum de l'aigua, és precisament en aquest moment quan evidentment l'aplicació del cànon implica una reducció dels ingressos de l'Agència Catalana de l'Aigua i per tant implica la necessitat d'incrementar aquest cànon en els mateixos ciutadans que són els que han fet precisament l'esforç d'estalviar aigua. Creiem que això no és de rebut, que siguin els ciutadans que han fet aquest esforç el que ara hagin de fer també l'esforç per pagar en el rebut de l'aigua. Jo diria fins i tot la manca de planificació de l'anterior govern de polítiques de l'aigua que ens va portar a una situació de sequera important, ens va portar també a la creació i a l'adopció d'unes infraestructures i d'unes obres que han contribuït a agreujar l'endeutament de l'Agència Catalana de l'Aigua. Per tant, i en aquest sentit creiem que hi ha solucions i, per exemple, ho hem vist amb l'anterior govern, va, per exemple, prioritzar el sanejament de l'endeutament de Televisió de Catalunya davant del sanejament de l'endeutament de l'Agència Catalana de l'Aigua. Doncs aquesta pot ser una mesura per tal d'intentar evitar que els ciutadans hagin de carregar amb el cost d'aquesta política de l'aigua que s'ha fet en els darrers anys i que ha portat en aquesta situació actual. En matèria de residus, un comentari: no forma part dels pressupostos, forma part de la llei d'acompanyament. No s'ha citat, però creiem que és important. La suspensió en l'aplicació del cànon per deposició de residus de la construcció. És precisament l'aplicació d'aquest cànon la que va motivar que el grup parlamentari popular votés en contra de la llei 8/2008 al juliol del 2008, perquè en aquell moment enteníem, ja dèiem, a pesar de que alguns ho negaven o alguns no ho volien veure, que hi havia una crisi important en el sector de la construcció i que enteníem que això el que no podia fer, i precisament en el món de la rehabilitació, que és el que interessava impulsar a partir del moment de la crisi, que això podia significar una càrrega afegida en aquest sector i per tant érem contraris a l'aplicació d'aquest cànon i per tant celebrem la suspensió del mateix, almenys per 2 anys. Com se m'acaba el temps, molt breument, en política d'habitatge hi afegiré també polítiques ambientals i de qualitat ambiental. I extensiu també a l'Agència Catalana de l'Aigua i extensiu també en política de residus. Observem que l'esforç de contenció de la despesa es fa d'una forma segurament quantitativa menys important, però qualitativament molt més important en les despeses corrents. És molt fàcil treure inversions o deixar de fer inversions. És més difícil intentar reduir la despesa corrent perquè significa intentar millorar la gestió. I per tant, això nosaltres ho valorem positivament. Finalment, tot i que aquests no són els pressupostos que en el nostre grup ens hagués agradat fer,
sí que podem fer una afirmació final, senyora presidenta. No sabem si aquests pressupostos serviran o no serviran per generar llocs de treball. Però el que sí sabem és que els darrers 7 pressupostos, pel que van servir, va ser per crear aturats. I aquesta no és la política que nosaltres volem i, per tant, per això el nostre grup s'abstindrà en aquesta esmena a la totalitat. Gràcies, senyor Rodríguez.